Hola, com esteu, xics i xiques? Benvinguts a la classe avui de sintaxi. Anem a començar. Com m'heu demanat m'heu fet moltes preguntetes sobre les oracions subordinades, pense que vos he de dedicar un vídeo almenys per anar, encara que sigui a part, i intentar explicar una miqueta. Anem a començar per les oracions subordinades i dir quin tipus d'oracions subordinades tenim. Tenim tres tipus d'oracions subordinades. Les primeres són les substantives, les segones són les adjectives i les terceres són les adverbials. Aleshores, a l'examen, la primera cosa que haurem de posar quan tinguem una frase és quin tipus d'oració subordinada és. Serà, en primer lloc, una d'aquestes, o substantiva, o adjectiva, o adverbial. Aleshores, el nostre problema és identificar quines són aquestes. Això en 4 truquets es pot veure de seguida. Pensem que a l'assignatura de valencià no es demanen anàlisi sintàctica i això és un avantatge enorme per a nosaltres, perquè sols hem de fer dues cosetes, posar tipus de subordinada i la funció, no hem de posar res més. Val? Comencem. Anem a començar per les oracions subordinades substantives i dir que dins de les oracions subordinades substantives haurem d'identificar algunes d'elles. La primera és la completiva. Les oracions subordinades substantives tenen un tipus d'oració que són les completives. Són les que s'introdueix la subordinada per pronom que. Eixe que no porta accent, d'acord? Seria la frase principal, que, i tot el que va darrere, seria la completiva. Molt bé, aquestes completives, que no fa falta posar a l'examen completiva, el que haurem de posar és quina funció té aquesta completiva. Pues resulta que les completives poden ser de subjecte, de complement directe, de complement indirecte, complement de règim verbal, d'atribut. Que això molts de vosaltres ho feu correctament. L'única cosa que hem de tindre en compte és que les oracions subordinades substantives són fàcils d'identificar fent una coseta. Si podem substituir la part subordinada per un sintagma nominal o per un sintagma preposicional, ja és substantiva. És a dir, si compleix aquest requisit. Ara ho veurem amb els exemples. Una forma fàcil d'identificar i de saber que ho estem fent correctament. Per exemple, us poso per a que mireu una miqueta el que és l'esquemeta substantives. Tenim així les completives, les interrogatives, les d'infinitiu i les de relatiu. Aquestes són les 4 que tenen les substantives i anem a començar per les completives, que ja havia començat jo, sense explicar-vos, sense dir-vos l'esquemeta. Les completives, us ho mostre així també, ja sabeu que soc amant dels esquemes. Completives, tenim el pronom relatiu que i les seves funcions, que això és el que haurem de buscar. Si són de subjecte, complement directe, tot això, que això també ho tenim clar. Anem a començar amb una frase per a que vegeu que no és tan difícil. Anem a imaginar que tenim aquesta frase. M'agrada que sigues amable, no? Sí, m'agrada que sigues amable. La primera pregunta que ens hem de fer és si es pot substituir la part subordinada, és a dir, la part subratllada, per un sintagma nominal o sintagma preposicional. Pues m'agrada que sigues amable, podríem llevar el que sigues amable i posar m'agrada la teua amabilitat. Veritat? I quedaria genial. Ja està? Si queda bé, m'agrada la teua amabilitat, ja està clar que això que és un sintagma nominal ens indica que l'oració és subordinada substantiva. Ja tenim la primera part de la frase feta. Si ja tenim l'oració localitzada, és substantiva, ara ens falta saber quina funció fa. Anem a la part que hem substituït. Si hem substituït m'agrada la teua amabilitat m'agrada, aleshores la funció és de subjecte. Ja tenim l'oració feta, perquè agafem la part substituïda i mirem. És com si diguera m'agrada el gelat, si farem el plural, m'agraden els gelats, aleshores necessiten concordar el verb i el substantiu. Per això és un subjecte. Podeu copiar-la i la practiqueu. Anem a agafar una altra. Ella desitjava que la deixara tranquil·la. Anem a fer sempre els mateixos passos. La primera pregunta és:
La part subratllada, la de la subordinada, es pot substituir per un sintagma nominal o sintagma preposicional. Ella desitjava la tranquil·litat. Ella la desitjava, la tranquil·litat. Aleshores, sí, ja sabem que és una oració subordinada substantiva. Ara anem a veure la funció. Ella la desitjava. Mirem la tranquil·litat. Ella la desitjava. Ella desitjava això o desitjava. Complement directe. Ja està la frase feta. Tenim oració subordinada substantiva perquè hem vist que es pot substituir per un sintagma nominal i hem vist la seva funció. Complement directe. Anem bé? El problema és que no sé res. Aleshores, sí que passa. El problema és que no sé res. Anem a fer el mateix. El problema és la meva ignorància o la ignorància, per exemple. El problema és això. També es pot dir. Anem a fer el mateix. Es pot substituir? Sí. Aleshores és oració subordinada substantiva. Té el verb és. Un verb copulatiu, ser, estar, semblar i parèixer. Aleshores, així no n'hi ha ni que menjar-se el cap. És un atribut. Vegeu? Vaig de pressa perquè aquest és més llarguet i no vull fer-vos tampoc massa no vull fer-me pesada. Donaré un premi a qui treballe més. Agafem la part subordinada, a qui treballa més. Donaré un premi al més treballador. Molt bé, així que tenim a més el. És un sintagma que comença per una preposició? Sí. Si tenim la mateixa pregunta, sintagma nominal o sintagma preposicional, es pot substituir? Així ho tenim. Donaré un premi al més treballador o al treballador? Perfecte, sabem que és substantiva. Donaré un premi a ell, al treballador. A qui? Al treballador. A qui donaré el premi? Al treballador. Aleshores, quina funció és? Complement indirecte. Ho veiem? Es dedica a allò que li agrada. Es dedica a allò que li agrada. Anem a fer-nos la primera pregunta. Podem substituir a allò que li agrada per un sintagma nominal o preposicional? Sí, perquè es dedica a la fotografia, es dedica al ball, es dedica al que siga. Aleshores, sí, és una oració subordinada substantiva. I quina és la seva funció? Així teniu que ser un poc més delicats perquè sí que és veritat que solen posar molts complements de règim verbals. I com sabem que és un complement de règim verbal? Perquè el verb necessita per existir una preposició. Val? A vegades, si així posarem una frase que és en què, la preposició se la mengen, però tu has de pensar que aquest verb com és, si necessita la preposició. Per exemple, el verb dedicar-se necessita una preposició perquè si tu m'has de fer una frase en el verb dedicar-se sempre m'has de dir es dedica a alguna cosa o em dedique a alguna cosa. Aquesta preposició que demana el verb ens diu que la seva funció és de complement de règim verbal. Penseu sempre, el verb que necessita una preposició per existir, per exemple, s'exposa a això, s'expone a eso, que en castellà també passa el mateix. Els complements de règim verbal són els verbs que necessiten preposició. Aleshores ja ho tindríem. Molt bé. Així, contínuament, hem de fer-nos la pregunta, podem substituir per un sintagma nominal o sintagma preposicional? No. Aleshores, anem a veure per què no, perquè serà una de les altres, o serà una adjectiva o una adverbial. Val? Sí, ja ho tenim clar, substantiva. Ara anem a buscar-li la funció. Normalment, ja si sabem que és substantiva, ja anem ben encaminats. És plantejar-se si fa funció de subjecte o complement directe, complement de règim verbal. Molt bé, ja hem vist les completives, les substantives completives. Qui tenim més? Tenim les substantives d'infinitiu. També fàcil, perquè quan vegem un infinitiu ja diem, va de camí a ser una substantiva. Com ho podem fer? El mateix truc que serveix per a totes. Podem substituir la part subordinada d'infinitiu per un
sintagma nominal o sintagma preposicional? Anem a veure, es pot substituir? En aquest cas, fumar molt és perjudicial per la salut, dir. Això, el tabac, és perjudicial per la salut. Podrien substituir-ho? Clar que sí. Aleshores ja ho tenim clar, és una oració subordinada substantiva. Quina funció té? Està a l'inici de l'oració, aleshores això o aquest fet és perjudicial per la salut. De fet, si hagueren de posar el tabac és perjudicial per la salut, si hagueren de posar els cigarrets, haurien de canviar el verb, en la qual cosa ja ens diu que això és el subjecte, si hagueren de canviar el verb. Val? Pim, pam, pam, pam. Ja està, aquestes serien les infinitives. I ens queden les interrogatives. I em queda el relatiu, que no sé on l'he posat. Val. Les interrogatives són facilíssimes perquè tindran un pronom que ja ens indicarà que ve una pregunta, una interrogativa indirecta. El que sempre portarà accent, això suposo que ho recordeu, el que interrogatiu sempre porta accent, i digues, per exemple, la funció molt fàcil, perquè la funció sempre és de complement directe, així no ens hem de calfar el cap, perquè si sabem que la funció de les interrogatives és complement directe, ja anem de cap, ahí. No, simplement hem d'identificar que el què és una interrogació, o algunes d'aquestes que tenim així, el com, l'on, mal, i quan, i ja està, haurien de posar oració subordinada substantiva i interrogativa de complement directe. Sí? Molt bé, les de relatiu, no sé, m'he posat jo ara. On estàs? Perdoneu, perquè és que... estan així. Val, les de relatiu, perdoneu, que soc un poc caòtica. Després ja ho faré millor, les pròximes vegades. Però és que avui ha sigut un poc... Val, les relatives, que són les substantivades, que vosaltres suposo que les coneixereu en castellà per les substantivades, jo almenys quan les vaig estudiar també eren les substantivades, és el mateix, perquè es poden dir adjetives de relativo, adjetives substantivades... Esta té diversos noms, però simplement és identificar. És fàcil perquè normalment van a l'inici de l'oració, no tenen un antecedent, perquè les adjectives tenen antecedent. Els pronoms que solen introduir són el que, qui, la que, és a dir, normalment són pronoms que van precedits d'un demostratiu o d'un article, i així us he posat un exemple. Els que hagin participat aniran al viatge. La funció, així la diferència, perquè no és una adjectiva, perquè resulta que és relatiu, que hauria de ser d'adjectiva, però això es diu relatives substantivades, perquè és una barreja de la part de les substantives més la part de les adjectives. Això significa que tenim relatius, però resulta que la seva funció és la d'un nom. Tenim que mirar, en aquest cas, els que hagin participat en el viatge, saber que ells la poden substituir, aniran de viatge. Aleshores, aquestes, com si digueren la barreja, són les substantivades. Si començara la frase per qui fa pols que vaig a l'era, que és una de les frases que sempre eixia als exàmens, ese qui ja ens dona pistes de que és una substantivada. Si van a l'inici de l'oració, si la posen, la posaran d'aquesta manera. O posaran el què o qui a l'inici de l'oració. No és de les que solen posar, Espero que no. Doncs fins ací serien les oracions subordinades substantives. Ara què ens quedaria a veure? Ens quedaria a veure les oracions subordinades adjectives i les oracions subordinades adverbials. Això